tenim a la Ruth Jiménez, que ara és la directora i presentadora de Migdia, aquest programa que podem veure diàriament a 8TV. Però és que la Ruth, a més, havia presentat uns premis API l'any 2002 amb el Juan Ramonet. Quina memòria, Quina memòria. 2002, o sigui que ja fa uns quants anyets, Però et conserves molt bé. Gràcies, gràcies. Això són els focus i... Perquè avui t'he rebut a casa meva, gairebé, aquí al plató, al migdia. Molt a gust aquí. Doncs mira, jo tinc un molt bon record dels Premis Zapping perquè, com bé dius, el 2002 amb en Joan Rabonet, un company al que admiro moltíssim i estimo molt perquè vam fer junts el Quico Rabola a TV3, o sigui que els he viscut com a presentadora de l'acte, que és tot un luxe, i aprofito per agrair-vos que em donéssiu aquella possibilitat. Llavors també com a reportera, cobrint la informació, cobrint l'acte dels Premis Zapping, parlant directe, quan treballava a TV3, i també com a espectadora, perquè l'any passat, amb el concurs de 4 del REC, que fèiem a la Fàbrica de la Tele, vam ser finalistes, o sigui que ho he viscut allò des de tots els punts de vista i s'està millor quan ets finalista i optes a que et donin un premi, cosa que encara no ens han donat mai. Bueno, paciència, paciència, que segur que ja... Bueno, crec que tenen els espectadors a través de la nostra plana. Clar, és que aquesta és la gràcia d'aquests premis, que la veu, o sigui, qui escull són els espectadors, és l'audiència, per tant, per mi són uns premis molt respectables, perquè al final són ells els que decideixen, els que tenen el comandament. I a més també les diferències d'altres premis és que premia la qualitat, no? Que a vegades hi ha programes que veu molta gent però no tenen, no? Hi ha telescombreria o no, són programes de qualitat, aquesta també és un... Una de les característiques dels Premis Zapping, i per això cada vegada tenen més. Vull dir, quants anys fa que feu els Premis Zapping? 18 anys, O sigui, 18 anys, imagina't, i cada vegada hi ha més espectadors, i cada vegada ho feu a un lloc més gran. Sí, no? L'últim va ser el Palau de Congressos, i a més allà a l'auditori del Palau de Congressos, que van arribar, van venir com 1.000 persones. I aquest any, on es faran? Al Palau de Congressos. Al Palau de Congressos, també. Molt bé. Aquest any, no sé jo com m'aniré, d'espectadora, suposo. El 2000, és a dir, amb aquesta edició d'enguany, el company Juan Ramonet? No, estava finalista ell, és veritat, estava finalista, i també d'aquí estava 8 al dia finalista com a millor informatiu el Josep Cuní, bueno, i es van portar el guardó com a millor correcte espai informatiu.